Diverses localitats de l'interior de la província d'Alacant tenen gran experiència en la realització de fires comercials i culturals. Entre elles es troben la de Sant Isidre de Castellà i, sobretot, la de Tots Sants de Cocentaina. Esdeveniments capaços d'atraure desenes de milers de visitants, amb tot el que això suposa en potencials guanys per al comerç i l'hostaleria. A O'Neill, la programació d'aquest tipus d'esdeveniments es va recuperar durant la passada dècada, encara que no fou fins el 2015 quan es va consolidar amb la fira O'Neill es mostra. El certament es celebra aquest proper cap de setmana a la Vila de les Nines, que ja des d'aquest dijous està transformant-se per a l'ocasió. O'Neill es mostra ha crescut de forma exponencial a cada nova edició i en van 7, suposant un aparador per a tots els actors de l'àmbit social a la localitat. Ho fa tant en superfície com en oferta comercial, cultural i d'oci. De fet, ja des de divendres hi ha programat un llarg seguit d'activitats al marge dels expositors de les associacions i col·lectius locals. La fira implica a tota la societat colibenca i aspira a atraure més de 15.000 visitants. El gran esdeveniment que permeteix a molta gent interactuar i, per tant, quan interactuen les persones es produeixen aquests moments en els que, bueno, i per què no fem això? I per què no evolucionem d'esta forma? Les pròpies associacions que participen a Unis Mostra van a mostrar-nos tot el que fan durant tot l'any, van a intentar, pues, això, captar més gent. El primer any va tindre moltíssima acceptació, ja va haver molta participació i van veure que la idea de o el concepte d'esta mostra era, tenia moltes possibilitats, ho vam veure des del primer moment. Tinc la intenció i l'objectiu és que creixca a nivell comercial aquesta fira també, perquè amb la resta, amb el que és a nivell social, vale, ja hem aconseguit molt. A nivell comerç podríem aconseguir més i que realment generara més riquea als comerços. La coincidència de la fira amb la festivitat del 9 d'octubre ha permès incrementar l'oferta d'O'Neill es mostra amb les activitats del Dia de la Comunitat Valenciana. Entre elles destaca la volta a peu, en la que participen centenars de veïns, molts d'ells en família. L'organització té pendent, a més, donar passes endavant per a fer créixer l'esdeveniment, que en el futur podria comptar inclús amb un pas doble que l'identifique, hagut compte de la prolífica producció musical dels compositors colibencs. Anar creixent i creixent i que realment, bueno, pues sigui una fira que no només la coneguen a la província d'Alacant o la Comunitat Valenciana, sinó que vagi més enllà. És el moment de convidar als amics de fora, d'aixòs que dius, bueno, pues alguna volta teniu que vindre. Pues este cap de setmana tenim que vindre els amics de tot el món, perquè tenim que omplir el poble, perquè el que hem fet és per a disfrutar de deveres, que està molt bé. O'Neill es mostra s'identifica com una fira de comerç i costums que vol consolidar-se entre les grans fites d'un sector en creixement com és el turisme a la Vila de les Nines.